push the fallen leaves away. Dust is cold and yesterday. Windows open to the past. So long, so long, so long, so long. De canvis radicals de vida, tots en coneixem alguns, però un bon exemple és el cas de l'Arnau i l'Aina, una parella de joves que vivien a Barcelona i tenien una feina molt creativa, però poc artesana, i van decidir deixar-ho tot, rehabilitar el paller de casa dels seus pares a Oliana i dedicar-se a fer formatges, una feina que han après amb formació, dedicació, esforços i errors. Pues nosaltres vivim a Massans i pues sempre havíem tingut la idea de pujar a la muntanya a viure, quan ens féssim grans o volguéssim fer una família, doncs fer un canvi de vida, a una vida més, doncs, més senzilla, més... i buscàvem un projecte que ens, bàsicament, que ens donés per poder portar una vida aquí dalt. Llavors, amb un company que havia fet l'escola de pastors, ell volia posar-se un ramat i entre els tres doncs, hi vam engrescar, volíem muntar una formatgeria amb un ramat petit, i bueno, la meva família és d'aquí Oliana, de l'Alt Urgell, i tenien una masia, una petita finca, i ens va semblar que era una bona manera de donar una nova vida a la masia i de poder portar el nostre projecte de vida aquí a la muntanya. Ha sigut un canvi, vindre a viure aquí dalt i a més treballar els dos junts, sota casa, vull dir, estem bastantes hores junts, però també el que sí que té de bo viure aquí dalt és que qualsevol tarda, després de fer formatges o aquell dia no et ve de gust girar els formatges, doncs te'n pots anar a fer una volta per la muntanya, o a escalar, o a córrer amb bici, o a córrer per aquí. I després un altre inconvenient que té, doncs sí que és veritat que que estàs una mica aïllat aquí dalt i la major part d'amics o família potser sí que els tenim més lluny, però bueno, sempre pots baixar, escapar-te i tornar a pujar. Bàsicament la idea dels formatges surt per aquest amic nostre que havia fet l'escola de pastors i volia muntar el ramat i tot. Nosaltres veníem més del món del disseny i la creativitat i potser teníem idees més de muntar un altre tipus d'artesania. Tampoc no és que els formatges fossin el nostre objectiu d'entrada, però bé, a mesura que, com tots els mons, suposo, a mesura que ho vas coneixent i t'hi vas endinsant, doncs tot és interessant i aprendre cada dia. La veritat és que és més estimulant del que creiem. Bàsicament amb cursos, tant aquí a l'Escola Agrària d'aquí al Pirineu, fan cursos molt bons amb mestres formatgers tant d'aquí a Catalunya com de França, molt bons, i bàsicament així, i també amb consells d'altres formatgers, artesans de per aquí la zona o de tot Catalunya, i a base de tirar moltes quallades i equivocar-se molt, doncs també. L'Arnau i l'Aina venen del sector del disseny gràfic i poc s'imaginaven que acabarien fent formatges, però la seva formació professional i la seva experiència en el món del disseny web els ha ajudat a crear la seva pròpia imatge, una imatge de marca que els diferencia. La seva pàgina web és un bon exemple d'autogestió, així com la seva presència a les xarxes socials. En aquest cas, la pàgina del Facebook que porta per nom Formatges l'Oliva. Nosaltres fem diferents tipus de formatge, amb llet de cabra, tot, i vam començar amb el formatge a l'orri, que es feia fa 30 anys, que és un formatge que es feia a la Cerdanya, amb gent neorural que va començar fent formatges a diferents parts de Catalunya, sobretot al Pirineu català. I aquest formatge és macerat amb oli i herbes i el fem de la mateixa manera que el feien abans allà. L'orri és un formatget de mida petita que va amb uns motllos doncs, també de la mateixa mida cilíndrica. Són uns formatgets que fan 3 centímetres de diàmetre per 2 d'alt i van macerats amb oli i herbes. Són així de petits perquè hi capiguen en un pot de vidre, els deixem assecar 5 dies i llavors de seguida ja els posem a macerar amb oli i herbes durant 2 mesos. Després també fem uns altres formatges, que és el coscollet, que ja fa també un any o així que el fem, que és un pasta tova, quallada làctica també, amb el fong blanc, el penicillium, que es diu, i és tipus brie, un pasta tova. I ara també hem començat, ara també ja fa un any, però costa més a fer els madurats, que és una quallada enzimàtica que no té res a veure, és un altre formatge totalment diferent,
i és un madurat perquè té 2 mesos de maduració i el fem també amb llet crua i llavors, bueno, de fet, tenim diferents formes d'afinat, hi ha alguns que sí que els rentem i alguns que no els rentem. A partir del coscollet, que és aquesta collada làctica, en fem uns que no són frescos, però que diguéssim que els que tenen són més joves, i llavors tenen 10 dies o 15 dies, i aquest el fem en format de piràmide, i direm, bueno, encara no té ben bé el nom, però és una piràmide cendrada. Llavors l'arrebossem amb cendra, i també n'hi ha una altra, que és, li diem el Herbes del Bosc, i el rebossem amb herbes. És un rulo, el rebossem amb herbes i parles amanides, així és una cosa més fresca. És un formatge tan madurat, de 2 mesos, allò tan gust a formatge, que és més fresc. De moment tenim aquests, diguéssim, 3 tipus de formatge, però cada dia doncs, anem experimentant. Doncs, també estem fent algun formatge bueno, algun formatge, per exemple, amb la quallada, abans de motllar-lo i fer el rulo d'herbes, doncs, per exemple, també el podem batre i posar-li nous, o li posem allí julivert i és un altre formatge. Vull dir que anem experimentant cada dia i també és això, deixem provar la gent, els coneguts, i si li agrada més un tipus de formatge, doncs potser farem més un formatge així. És, bueno, és prova i error. Formatges L'Oliva està en ple procés d'evolució i és que són una empresa jove amb tan sols 2 anys de feina i producció artesana. Ara és el seu moment d'experimentació i descobrir quins són els gustos dels seus clients. I és que l'Arnau i la Maria tenen també com a objectiu fer que els productes de la terra prenguin valor i la forma artesana de produir-los i distribuir-los també. Sí, per nosaltres muntar tastos o muntar activitats és una manera de donar-nos a conèixer i també una manera, jo penso, d'aportar alguna cosa al territori o de tornar-li alguna cosa al territori. El formatge és una cosa que està com molt lligat a l'entorn i sempre ho vam voler cuidar aquesta vessant, doncs, tant fer venir grups d'escoles o grups de nens i fer algun taller de formatges, com això, obrir-ho a la gent del poble o gent de la comarca que vulgui venir. Bàsicament ens ho distribuïm tot nosaltres, ja et dic que és la segona temporada, treballem amb un ramat petit, fa uns 100 litres al dia i no li agafem cada dia de la setmana, fem 5 dies, 6 dies a la setmana i ho distribuïm per comerços d'aquí de l'Alt Urgell, la Cerdanya, alguns del Ripollès i en fires. De fet, una de les fires on es pot conèixer i tastar les diferents varietats que elaboren l'Arnau i l'Aina és la propera fira del formatge artesà de la Seu d'Urgell, la Fira Sant Ermengol, que es farà aquest proper cap de setmana.